seguint la Vendée, que és una competició de ballet. És una volta al món en solitari en 100 dies. Nosaltres estem seguint el competidor Dídac Costa, que és el segon espanyol que la completa, perquè fa 4 anys a la passada edició ja ho va fer en 108 dies i aquest any ens hi hem fixat i ho hem començat a seguir. Primer no li donàvem tanta importància, però ara s'ha convertit com en el projecte de la nostra classe, en el més important i millor, en el que més ens agrada. I el Dídac Costa no és no és molt conegut perquè normalment es fa a França i els millors estan a França, de la Vendée, però és molt bon, ho fa molt bé i tal, perquè ja té molta experiència dels altres anys i tot. En aquest projecte de la Vendée hem après molt sobre els vaixells, els animals que van sota l'aigua i les illes de plàstic i moltes coses més. Hem fet la maqueta d'un IMOCA 60, que és el barco del Dídac. Hem treballat els diferents animals del mar. També vam fer una maqueta del fons marí, que vam treballar també les illes de plàstic que hi ha al nostre planeta. Hem fet un experiment per veure quanta sal tenen els diferents mars. Li hem fet un missatge de suport al Kevin Escoffier perquè se li havia trencat el barco al mig del mar i van haver de rescatar. La Clara nos va fer una classe d'esnusos mariners. També van venir el Guillermo i el Pol, que són de l'equip tècnic del Dídac, i ens van explicar i els vam fer unes preguntes i ens van contestar. Vam anar al Museu Marítim a veure l'exposició de la Vendée Globe d'aquest any i vam aprofitar per visitar les diferents maquetes de vaixells que hi ha. Aquest projecte a mi m'ha semblat un projecte molt interessant, que pots aprendre moltes coses diferents sobre els mars, els barcos, i és una manera d'aprendre molt divertida. El Dídac és el nostre ídol.